Bé, en un altre vídeo us vàrem explicar que quan comences a treballar i cobres una nòmina, d'aquesta nòmina comences a pagar una part d'impostos. Per tant, avui parlarem dels drets i els deures fiscals, és a dir, per què paguem impostos, per què és important fer-ho bé i, sobretot, on van a parar aquests diners que nosaltres paguem. A veure, al final tots tenim una colla de serveis i aquests serveis s'han de pagar. Hi ha algú, que és l'administració, és l'Estat, el govern, els ajuntaments, que recapten aquests diners per donar-te tots aquests serveis. Per exemple, sanitat, quan anem al metge, doncs evidentment els hospitals ens atenen i no paguem res. Per què? Perquè hem pagat prèviament amb els nostres impostos. L'educació, la neteja dels carrers, els enllumenats, ajudes a gent que no poden accedir a estudis, per exemple, tot això d'on surt? Doncs surt dels impostos que nosaltres paguem i que en la nostra nòmina ja ens retenen cada mes. Quins drets tenim nosaltres a canvi de pagar aquests impostos? Doncs home, tenim un dret fonamental, que és el dret de la transparència. Aquests impostos no van allà on qualsevol vol i d'una forma amagada que no sapiguem realment on van. Per això, cada 4 anys hi ha unes eleccions que nosaltres triem els nostres representants polítics i aquests representants polítics el que decideixen és aquells cèntims que recapten com els inverteixen i han de ser transparents i explicar-nos exactament on van a parar aquests diners. Per tant, nosaltres tenim el dret de rebre tota la informació dels impostos que hem pagat, on han anat a parar, en què s'han invertit i quins serveis han donat. I tu, els teus deures com a jove que ets? Doncs mira, tu el que has de fer és declarar el que ingresses. I en funció del que ingresses, pot ser que hagis de pagar o no hagis de pagar, perquè, és clar, no seria just que una persona que ingressi poc pagui tant com una persona que ingressi molt. Per això que la majoria d'impostos que paguem són, no tots, però la majoria són progressius, és a dir, que quan més cobres, quan més ingresses, més pagues. Quan més ingressis, com tinguis una nòmina més alta, la retenció que et faran d'impostos a la nòmina també serà molt més alta. I sobretot hem d'estar al dia amb Hisenda, hem de complir amb les nostres obligacions i no amagar informació. Si cobrem, hem de declarar el que cobrem. Tot el que aquesta informació, aquests impostos que no paguem, és menys recaptació per tots aquests serveis que en disfrutem tothom. I finalment, què és el frau fiscal? El frau fiscal senzillament és amagar ingressos per evitar pagar aquests impostos. El que defrauda un, després ho acaben pagant els altres. Doncs com evitar problemes de cara a Hisenda, de cara a aquests que recapten impostos? Doncs senzillament evitem problemes complint amb la llei, amb el que està establert. I com ho sabem nosaltres? Doncs hem de consultar si és que hem de fer la declaració de renda, és a dir, si els ingressos que tenim ens obliguen a fer aquesta declaració de renda. Si no ho sabem, ens assessorem amb algú que ens ho digui i si hem de fer aquesta declaració de renda, la fem. D'aquesta manera, complint amb les obligacions fiscals, no tindrem cap problema. Per altra banda, esclar, no és legal fer això. O sigui que si els senyors d'Hisenda, de la Seguretat Social, se n'entenen que això pot estar passant, l'empresari rebrà una multa, però també en Joan pot trobar-se que vinguin els d'Hisenda i li diguin, escolti senyor, vostè hauria de pagar tant, regularitzi i pagui ara, per tant, pagui, a més, amb una multa afegida.